Hola, avi, com estàs? Perfecte, ara mateix. Vale, et faré unes preguntes, vale? Vinga. Com era la teva vida quan tenies la meva edat? Diferent a la ciutat, perquè jo hi era en un poble de Castilla-La Manxa. I la casa, com era? Era, era una casa comunitària en la qual vivien varios veïns. Vale. Quin era el teu somni? Bueno, el meu somni era buscar una bona feina per poder progressar. Per què vau marxar? Bueno, jo vaig marxar perquè en aquella època no hi havia feina al poble. Mm. Què és el més important que vas aprendre dels teus pares? A veure, que es tenia que dir la veritat sempre. Quin so trobes a faltar del passat? El graznar, el graznar de les palomes, perquè les tenia davant en l'església. Jo vivia davant de l'església i hi havia moltíssimes palomes. Hi ha alguna imatge o un record que mai has oblidat? Sí, podria ser carnavals. I per acabar, quin consell em donaries avui? Lo principal, lo principal és tenir una cultura en la qual et puguis desenvolupar al dia de demà. I aquesta cultura s'ha d'estudiar. Merci. Bueno, doncs ja hem acabat. Adéu. Adéu, guapo. Adéu. Adéu, avi.